diferentes treballs de protecció hasta urbanització, sinó cosebre, sobretot pues, de redesplosar, treballs de silvicultura, barrancs com este que se veu així, i sobretot fer una línia d'autoprotecció, que ha de ser el Pla Especial d'Incendis de la Generalitat, així ho establís, que hi ha que fer línies d'autoprotecció on hi ha disseminats, on hi ha urbanitzacions, on hi ha vivendes per a la prevenció de qualsevol incendi forestal. Entonces, de lo que se trata es de anar podant, d'anar llevant madera, d'anar fent treball de clarejar, perquè n'hi hagi una zona per a que, després, en el cas de que pogués haver algun tipus d'incendi, pues, hi hagués una prevenció fora eficient i, per tant, els treballs d'extensió pogueren ser molt més eficients i controlar el foc amb major rapidesa.